ni sí ni no. Em plau d'allò més de marejar-me, a la cruïlla encisadora davant de la qual el vell dia s'ajup, igual que a la plana expira el turó. És més important de ser important que no pas de ser importat d'un país exòtic, atès que la poca importància no pot ser mai exportada. Quan un home s'ha fet mestre de si mateix, la solució única per no haver-se de gratar les eixelles és fer-se deixeble d'una paparra, a punt d'arrapar-se tal clatell. Ves si n'és de Canàpia, l'ombra del xiprer, que de la seva llargària se'n fa venir ganes de vinclar-se, a fi d'adquirir la versatilitat que cal per no calar foc a cap bigoti. Tot content de no haver mort. No me'n podia pas defensar dels regals que em feien riure, perquè els que me'ls feien, els presents, vivien en el pretèrit més plusquamperfect possible, que és un condicional, que em fa d'imperatiu, de cos present, de subjuntiu, sense subjecte definit i amb un objectiu esbiaixat, diríeu que de gat, com el temps de les cireres. És la teva pluralitat, tan funesta com el sol, que es verla sobre els tallers dels artistes polits com màquines. Accepteu l'herència d'un camí que fuig dels vostres passos. Sereu com el revisor que viatja sense bitllet. Posem per cas, us multaran per haver-vos regalat una escopeta, escopinya, copeta d'anís, cop de cap. Esprit prim com un tel de ceba. I un altre cop veig el mirall on no em veig. Seré, però, un regal per als meus ulls. He dit i no m'he sentit. No sé pas què m'he dit. Ai, senyor Cravant, us direu, si André Gide encara és viu i vos aneu fent la viu-viu.